A mi m'agrada el comerç de proximitat. Per què? Doncs per la proximitat i la qualitat. I la relació amb les persones que treballen en aquest sector. Compreu comerç de proximitat. Hola, tots sabem que després del coronavirus hi haurà un abans i un després per a moltes persones, sobretot per la gent més vulnerable. I dins d'aquest marc entren les petites i mitjanes empreses, el petit comerç, el comerç de barri, que s'ha vist obligat a tancar. Aquí a Santa Maria Palautordera i a Sant Esteve, aquests petits comerços molts s'han vist obligats a tancar perquè els seus productes no eren de primera necessitat, però aquesta gent té que pagar un lloguer, tenen nens que mantenir, tenen que pagar crèdits, material que han comprat. Jo crec que el govern ha de fer una ajuda per a aquestes persones, però una ajuda considerable, no deixar-les penjades i no obligar-les a que després d'això aquesta gent es vegi obligada a tancar, perquè a mi m'agrada comprar al barri. M'agrada anar a comprar al comerç de proximitat per diverses coses. La primera és que ho tinc molt a prop de casa, sempre tenen bona qualitat, si tens algun problema poden descanviar els productes, no hi ha problema. Bon tracte, perquè som tots del barri i penso que perquè el senyor Roig tingui més beneficis, millor que tinguin beneficis els meus veïns. Soc la Sara, veïna de Santa Maria Palautordera, i faig aquest vídeo en solidaritat a les botigues del poble. Demanem a les institucions que ens ajudin econòmicament per tal d'evitar el tancament d'aquestes botigues que donen vida al poble. Demanem a tothom que s'uneixi a aquesta crida i demanem a tothom que es mostri a favor del comerç de proximitat. Gràcies. Hola, voldria brindar per tota la gent que fa comerç local, perquè gràcies a això tenim productes de la nostra terra. Gràcies a això ajudem els veïns. És molt més bonic que puguem anar a una tenda en què coneixem el veí, en què sabem l'esforç que està fent per ajudar-nos i en què a més estem afavorint la nostra terra, la nostra cultura, el nostre veïnatge. Evidentment és important ajudar tothom, però comencem per lo local. Primer té una consideració ecològica, vol dir que no estem contaminant, no em porten les coses de l'altra punta del món, és d'aquí mateix. I segon, que també és veritat que com que jo conec aquella persona, igual només vaig a comprar una peça de roba, però pel camí conec coses, li pregunto sobre la seva família, m'explica. Jo crec que és molt més interessant i a més també fa que tinguem empatia, compassió, carinyo, solidaritat. Podem comprar molts llocs, però humanitzar les coses vol dir que sapiguem qui és el que ens ven i que el que ens ven amb tot el cor, amb tot el coneixement i amb tota l'estima. Gràcies.